Una joguina pot divertir, entretenir, però també educar i transmetre valors als més petits. És, doncs, una part important del seu creixement i, per tant, assegurar-nos que comprem una joguina segura esdevé una necessitat. L'etiquetatge ens dona gran part de la informació que necessitem conèixer i es recomana consultar sempre l'embalatge abans de realitzar una compra. D'aquesta manera ens assegurem que la joguina ha passat tots els controls i, a més, ens podem assabentar de les seves especificacions. Si són per sota l'edat de 14 anys, llavors han de portar sempre la CE, que és el que ens dona seguretat que han passat unes normatives i una sèrie de proves que les fa una joguina segura per ser venuda a la Unió Europea. I això és molt important. Si no porta la CE, és millor no comprar la joguina. També que hi hagi el nom del fabricant o de l'importador, per si hem de fer alguna reclamació posterior. Que si la joguina no és convenient per menors de 3 anys, que ho posi i per què. Una altra icona a tenir en compte és la que fa referència a la potència màxima en el cas de requerir consum elèctric. D'altra banda, l'Agència Catalana del Consum també vetlla perquè totes les joguines compleixin amb la normativa. D'aquesta manera, s'encarreguen controls de seguretat a laboratoris especialitzats que comproven la conformitat dels productes destinats als infants. Per determinar que una joguina és segura, s'han de mirar tots els seus aspectes, tant físics com químics. I en quant a físics, mirem que no hi hagi puntes que punxin, cantells que tallin, peces petites que el nen pugui ingerir i, de fet, tots aquells requisits de disseny que puguin inferir algun tipus de perill en el nen. I en quant a nivell químic, es mira que la joguina sigui segura i no sigui tòxica, que no hi hagi elements tòxics per al nen. Si en el marc de les seves actuacions de control l'Agència Catalana del Consum detecta joguines que no compleixen amb la normativa vigent, procedeix a la seva immobilització cautelar. En cas que els incompliments siguin lleus i es puguin esmenar, es pot autoritzar la seva comercialització. Però en el cas d'incompliments més greus que no tinguin possibilitat d'esmena, es procedeix a la seva destrucció. D'aquesta manera es garanteix que el producte no arribi fins al consumidor. Un cop conegudes les maneres de comprovar que una joguina és segura, no hem d'oblidar que hi ha d'altres factors a tenir en compte quan es vulgui comprar un joguet. Per exemple, que s'adeqüi a l'edat del nen o nena, que sigui del seu interès i que pugui divertir al mateix temps que educar.